Avui us volem ensenyar com una estació d'esquí vigila com es troba el risc de llaus. Ho fa a través d'un sondatge per percussió i un perfil estratigràfic. Doncs amb una estació d'esquí, el risc de llaus, hi ha una manera molt efectiva de mirar-ho, que seria fer un perfil estatogràfic, que consisteix en despullar el mantell nival i poder veure totes les capes de tots els episodis que han pogut haver-hi fins ara, fins avui en dia. Nosaltres el que fem per fer un sondatge estratigràfic, tenim una zona delimitada, que anul·lem el pas de l'esquiador, llavors no hi ha contaminació d'aquella neu, ens podem apropar el màxim possible a la realitat. Un cop arribem al post del sondatge, portem motxilles, portem una sonda de ferro i ens preparem la zona, traiem el material i el que fem és, primer de tot, temperatura ambient de l'aire i ens dediquem plenament a lo que és el sondatge per percussió, que és una de les parts del perfil estratigràfic. Consisteix en, tenim una barra de ferro amb un pes determinat, el preparem a sobre la superfície de la neu, el deixem caure amb el seu propi pes i ens determina quina duresa té aquella capa de neu, fins a lo que baixi. A partir d'aquí nosaltres li col·loquem un pes, aquest pes és el que, com el seu nom indica, li farem les percussions i anirem determinar aquestes dureses. A mesura que nosaltres anem fent aquesta percussió, aquestes dades es van anotant al full, al company, i el que hem d'intentar és fer un descens el més regular possible i intentar controlar-lo. D'aquesta manera podem jugar amb la diferent alçada del pes. Llavors el tirem més a dalt o més a baix. I això és el que hem de buscar. El que ens indica això és la duresa de les diferents capes del mantell nival. Un cop tenim això fet i ja sabem el gruix de neu que tenim, el que farem és fer un tall vertical allà al gruix per poder veure nosaltres i realment estem començant a despullar el mantell. Quan estem despullant el mantell anem prenent temperatures, hem dit que preníem la de temperatura ambient, després comencem amb la temperatura de la superfície i anem baixant escalonadament cada 10 centímetres fins a arribar al terra. I també ens fa un perfil de lo que seria la temperatura de tot el mantell nival. Un cop tenim això de les temperatures, ben bé ens passem a estudiar cada capa que realment hem vist i que hem detectat. Llavors les capes es diferencien amb el tipus de gra, la seva duresa i la quantitat d'aigua que pugui tindre amb la seva temperatura. Un cop detectem les diferents capes que n'hi ha al mantell, és el que fem, passem a estudiar individualment cada capa. Per determinar, per exemple, la duresa, el que fem és introduir tot allò que ens sigui fàcil. Per exemple, n'hi d'un puny, si realment ens entra bé un puny es determina que no hi ha molta duresa, fins a un simple ganivet, una fulla de ganivet, que això ens està informant que la duresa d'aquella capa és força dura. El tema de la humitat, el que fem és agafar amb la mateixa mà la neu i intentem fer una bola. Quan aquesta bola ens ha quedat fàcil, determinem que la neu té alguna d'aigua. Quan aquella bola no ens està resultant massa fàcil de fer-la, és que la neu està, més aviat dit, seca. Quan aquella capa que hem separat és superior als 10 centímetres, passem a fer una mesura del pes d'aquella capa. El que fem és amb un tros de PVC, un tubo, amb un tamany determinat, l'introduïm a dintre aquell gruix de neu i intentem separar-lo i el pesem i ens dona el pes pel metre cúbic. Amb un càlcul ens dona un pes orientatiu del que pesa aquella massa. Per mirar el tipus de gra que hi ha a cada capa, utilitzem una lupa, una simple lupa, agafem una mica de neu i ens permet apropar-nos molt al gra i fins i tot poder veure el tamany que té aquell gra.
Un cop tenim tot el sondatge enllestit i tota la informació passada, ens dediquem a tapar una mica el forat, tot i que és una zona delimitada i no passa ningú, però bueno, tapem el forat, pugem una altra mica la marca perquè a la setmana següent la gent sàpiga on ens vam quedar i que aquella zona estigui, com he dit abans, verge. Un cop tenim el sondatge fet i hem recopilat aquesta informació, ens desplacem al despatx, on la passarem a net, i així els hi podem enviar a Meteo France, Meteocat com altres, i així d'aquesta manera, amb la informació recopilada, les institucions es poden fer una idea del risc d'allaus que hi ha en cada vessant del Pirineu.